festa sorpresa. On deu ser tothom? No ho entenc, per què triguen tant a arribar? Justament avui que tinc una sorpresa preparada i ara no ve ningú. Ai. Bé, ja vindran. Talalo, ets aquí, que content que estic de veure't. Com estàs? Sí, ja ho veig. I què, com va tot, Talalo? Fa molt temps que no parlem de la nostra amistat i de coses d'aquestes. Vols que en parlem? Doncs jo també penso que ets un dels meus millors amics. I estic molt content de veure't. Per cert, i els altres, que saps on són? Avui vull celebrar una cosa i per això m'agradaria que tots fóssiu aquí amb mi. Hola, Olga! Ei, on vas tan de pressa? Digues a tothom que vingui de seguida, que us he de dir una cosa molt important. Olga, no te'n vagis, sisplau! Que rara que està l'Olga. Normalment sempre s'atura a parlar amb mi. I avui sembla que ni tan sols m'hagi vist. No ho entenc. Hola, Mumu. No saps com m'alegro de veure't. Et pots aturar un moment? T'he de dir una cosa molt important. Tinc molta pressa. No puc parlar ara. Ho sento. Adéu, Milo. Mumu, escolta'm, t'he de dir una cosa molt important. No sé què passa aquí, però sigui el que sigui, no m'agrada gens ni mica. Guaita, l'Alfred. Li preguntaré si en sap res. Hola, Alfred. Alfred? Alfred? Alfred, però no te'n vagis, tu també. Talalo, avui és un dia molt especial per mi i cap dels meus amics no em vol fer companyia. Que cansada que estic, no puc més. Hola, Rita. M'alegro moltíssim de veure't. Com estàs? No m'has sentit, Milo. Estic molt cansada tot el dia cap amunt i cap avall, sense respirar i sense parar de fer coses. Que bé, Rita. Em fa tan feliç que siguis aquí al meu costat. He intentat parlar amb els altres, però van tots com bojos d'un costat a l'altre sense parar i no em fan ni cas. Què? Com? On? Encara he de fer una cosa. Cap a on han anat tots? Doncs la Mumu ha anat cap allà, l'Olga cap allà... No ho sé, cadascú ha anat cap a un lloc diferent. Ah, doncs jo me'n vaig cap aquí. Adéu! Ara sí que no entenc res de res. Avui és el meu aniversari i ho volia celebrar amb els meus amics, però estan tots enfeinats amb les seves coses. Jo que havia preparat un gran berenar amb tot de caramels i llaminadures... Em penso que al final hauré de berenar tot sol. Hola, Talalo. Com està en Milo? S'ho espera que li hagin preparat una festa sorpresa? Oh, pobre Milo. Es pensa que no ens han recordat que avui era el seu aniversari. Però estic segura que quan vegi la festa que li hem preparat i el pastís i els regals tan macos que li farem, es quedarà bocabadat. El pastís ja està a punt i em sembla que m'ha quedat boníssim. Jo li he fet una bossa perquè hi desi les seves coses. Doncs jo li he fet una flauta de fusta molt bufona. M'he passat 2 mesos fabricant-la. Segur que li encantarà. Vaja, doncs jo... Doncs d'això... La veritat és que jo no he pensat en el regal d'en Milo encara. Tenia tantes coses al cap que no me n'he recordat. Em sap greu. Això no pot ser. Hem de pensar fer alguna cosa en menys de 2 minuts. Hauria de ser alguna cosa enginyosa i que li agradés molt. Em sap moltíssim greu no haver-me'n recordat, com a l'amic que sóc. No t'amoïnis, Alfred. Ja se'ns acudirà alguna cosa que li pugui agradar, segur. Tinc una idea. I si li regalem un timbal? I com farem un timbal en 2 minuts? Deixeu-me a mi, torno ara mateix. Només em calen... Dos bastons de fusta, una llauna buida, 2 pilotes de goma i 2 globus. Oh! A cada bastó hi clavo una pilota a la punta i ja tinc les baquetes. Ara poso un globus a la part de dalt de la llauna. I l'altre a la de baix. Oh! I ja està. Cansoc d'espavilada. Ara només falta comprovar com sona. El timbal està acabat. Ara el fiquem en una capsa i ja tenim regal. Rita, ets la millor. Moltes gràcies. M'ha salvat de quedar com un mal amic. Visca! Bé, doncs com que no ve ningú, començaré a berenar jo tot sol.
Moltes felicitats! Moltes felicitats! Per molts anys, amic Milo! I que en facis molts més! Sí! Sí! Però què és tot això? Vaja, jo com pensava que us havíeu descuidat del meu aniversari. Ai, estic tan content que m'agafen ganes de plorar. Per molts anys, Milo. Té, aquest és el meu regal. I aquest és el meu, un pastís per tothom. Mira el meu regal, Milo, per molts anys. Per molts anys, Milo! Gràcies a vosaltres. Aquest serà el millor aniversari de la meva vida. Vinga, i ara a celebrar-ho tot junts! Cap de drap! Els Jocs Olímpics dels Cap de Drap. Quin dia més avorrit, oi? Sí, podríem fer alguna cosa. Sí, però què podem fer? Tornem a anar al tobogan? Ja ho tinc. Podríem fer una miqueta d'esport. Quina bona idea, Milo. Fa molt de temps que no corro, ni nedo, ni faig gens d'esport. I si organitzem uns petits Jocs Olímpics? Podríem muntar un circuit i fer una cursa tots junts. I el que guanyi s'emportarà una corona de llorer i una medalla d'or. Milo, ets el millor. És una idea magnífica! Però tu no hi pots participar, t'has torçat el turmell. No t'amoïnis per això. Jo faré de jutge i el Talalo m'ajudarà des de l'aire. D'acord, anem a preparar-ho tot i explicar-ho a la colla. Benvolguts participants dels primers Jocs Olímpics oficials dels Cap de Drap. Les regles del joc són aquestes. Primer, fareu una volta a la pista d'atletisme corrent. Després, nedareu a la piscina olímpica. I, finalment, saltareu les tanques fins que arribeu a la meta. El Talalo i jo farem de jutges per assegurar-nos que ningú faci trampes. I no miro ningú, Rita. Entesos. Avui us prometo que no faré gaires trampes. Què vols dir, que no en faràs gaires? No ens pots enganyar, Rita. Ja ho he entès. No es poden fer trampes. Els jutges et vigilarem de ben a prop. I si et veiem fent trampes, quedaràs eliminada. No ens agraden els tramposos. Preparats? Au, vinga, prepareu-vos. Llestos! Ja! La victòria estarà molt disputada! Ja han recorregut més de la meitat de la pista i s'acosten al final! De moment, la Mumu sembla que és la més ràpida. Porta un clar avantatge sobre la resta de participants. L'Olga i l'Alfred van empatats i la Rita va l'última. Ara s'han de llençar a l'aigua. Quin gran salt de la Mumu! Quin estil! La Rita recupera terreny molt de pressa. I arriben al final de la piscina i van tots molt junts. Qui guanyarà? Qui guanyarà? A la primera tanca van tots igualats. La Mumu ha ensopegat i ha quedat força endarrerida.
L'Alfred va al primer. Però, caram, la Mumu se'ls acosta a tota velocitat. Ha sigut tan igualada que encara no sabem qui ha guanyat. Estan tots esgotats. He guanyat, sóc la millor. Rita, ens haurem de guiar per la foto finish per saber qui ha guanyat. Quan estigui a punt la foto, la mirarem. Esteu tots preparats? I el guanyador dels primers Jocs Olímpics oficials dels Cap de Drap és... Ràpida, la més forta! Sóc la vaca més increïble del món! Sóc la vaca més cansada, però sóc la guanyadora! Sí! Els Cap de Drap! L'ovella perduda! Bé! Escolta, quan tornarem amb les altres? Com dius? Ja m'ha sentit, Quissu, que vull tornar amb el ramat ara mateix. Em fa l'efecte que t'equivoques, ovelleta. Quina ovelleta més bufona, que blanca i que dolça que és, oi? Sí, sí, però escolta, li pots dir a aquest petaner de Tura que es mogui d'una vegada? Vull tornar amb les altres ovelles. Ui, em sembla que t'equivoques. Aquest gos es diu Alfred, i no és un gos d'atura. I tant que és un gos d'atura! Que et cega o què et passa? Vull anar amb les altres ara mateix! Mira, Rita, jo t'explico el que passa. És evident que aquesta ovelleta s'ha perdut i que em confon amb el seu gos pastor. Aviam, què passa? Que has perdut el ramat? No! Si jo estic amb el gos d'atura! Són les altres ovelles les que es deuen haver perdut. Però aquest no és el teu gos d'atura, és el meu Alfred. Què passa? Que sou nòvios o què? No, és... La Rita és amiga meva. Tranquils, a mi no cal que m'expliqueu res. Si esteu enamorats, és cosa vostra. Que t'he dit que no! Caram, quin geni que té la teva nòvia. Què, m'acompanyes a buscar les altres ovelles o hi he d'anar tota sola? Jo t'hi acompanyaria amb molt de gust, però de seguida arribaran els meus amics. Hem quedat de trobar-nos aquí per anar a berenar. Molt bé, doncs, me'n vaig jo sola. Alfred, la Rita diu que hi ha una ovella que ha perdut el seu ramat. Doncs sí, és exactament així. L'ovella se n'acaba d'anar cap allà. I per què l'has deixat marxar tota sola? Gairebé és l'hora de berenar. Però, Alfred, està perduda. No la podem deixar sola. L'hem d'anar a ajudar. On deu haver anat, soleta, pobrissona? Deu estar tan trista sense la seva família. Nois, no sabeu el greu que em sap ara haver-la deixat marxar tota sola, pobrissona. Mireu, és allà, sota aquell arbre. Hola, ovelleta, estàs bé? Per fi! Ja començava a ser hora. Fa més de 10 minuts que espero que aquest petaner vingui i em porti d'una vegada amb les altres ovelles. Estàs molt equivocada. Aquest petaner, com l'anomenes tu, es diu Alfred i és amic nostre. Pots estar segura que no és el teu gos d'atura. Però no pot ser! Així m'he perdut! No tornaré a veure la família mai més! Consoleu-me, que estic molt trista! No pateixis, t'ajudarem a trobar la teva família!
Fuig d'aquí, Quissu, que tu tens la culpa de tot! No t'amoïnis. T'ajudarem a tornar amb la teva família. Te'n recordes d'algun lloc on anéssiu sovint tota junta? Doncs sí, ara que ho dius. Recordo que sempre anàvem a un lloc molt maco amb un riu i una gran roca de color rosa. Vaja, no em sona de res, no? Jo tampoc sé on és. Jo sé perfectament de quin lloc parla, però no la penso ajudar, aquesta ovella. Ha sigut molt antipàtica amb mi des del principi. Perdona, simpàtic pataner! Perdó, vull dir, ben plantat, amable i valent cavaller. Sisplau, porta'm a casa meva i prometo que després t'ho pagaré amb un petó enorme. Vinga, Alfred, sigues bon noi, l'ovelleta està perduda. Entesos. Però que sàpiga que no penso acceptar ni un sol petó seu, d'acord? Porta'ns-hi, que et seguim tots. Som-hi! Falta gaire! No. Falta gaire! No. Ja fa estona que caminem seguint, Alfred, i jo no veig res com soni per aquí al voltant. Tranquil·la, Olga. Tingues una mica de paciència, que ja gairebé hi som. Falta gaire! Aquí s'acaba el nostre viatge, nois! Que maco que és això! I guaita quantes ovelles allà! Sí, és molt maco! Mireu, un gos ve cap aquí! Qui deu ser? És l'Alfreda! És la meva gossa de Tura! Oh? Què? Alfreda? Escolta, t'he portat fins aquí i has trobat el teu ramat i encara em dius Alfreda? No tens vergonya o què? L'Alfreda és aquella gosseta que ve cap a nosaltres. Mira, Alfred, una gosseta igual que tu. Podria ser la teva nòvia i us podríeu casar i tenir molts cadallets. Hola, bona tarda, nois. Veig que heu acompanyat la meva ovella. Moltes gràcies, heu sigut molt amables. Sí, han sigut molt agradables amb mi i per això li he promès a l'Alfred que li pagaria aquest favor amb un petonet. Si vols, ja li faig jo el petó. Qui és l'Alfred? El gosset que s'amaga darrere d'en Milo. Bona tarda, Alfreda. Sembla que s'han enamorat. Que maco. No em cal cap recompensa. Ha sigut un plaer ajudar aquesta ovella tan simpàtica i agradable a trobar el seu ramat. Però... de tant en tant va bé rebre un premi, no trobes? No cal, de debò, gràcies. Entesos, com tu vulguis. Moltes gràcies a tots, nois. Ja sé que no volies cap recompensa, però no creus que podries haver acceptat el seu petonet? Sóc un cavaller, i un cavaller no accepta petons a canvi de res. Ara, que no hauria estat gens malament que em fes un petó una damisela tan bella. Psst, psst.